Per culpa d'esta crisi tot està molt car, més grossa es farà perquè ens abaixen els jornals. Els drets de tot el poble estan retallant, caldrà recuperar la nostra dignitat, caldrà recuperar la nostra dignitat. Empresaris de Golambla, els banquers més usurers, corrupció entre els polítics, això és el que no pot ser. Treballadors en les empreses, funcionaris de l'Estat, sense pena i sense glòria, som els que ho estem pagant. Així hi ha moltes coses que no entenem, una d'elles és la crisi del sistema financer. Volem informar a l'opinió pública en general i al poble de Silla en particular de les repercussions que per als nostres centres estan tenint les retallades que el govern valencià ha posat en marxa com a conseqüència de la nefasta gestió que ha realitzat dels recursos públics en els darrers anys. L'opinió pública en general i el poble de Silla en particular han de saber que encara no s'han d'ingressar la totalitat de les quantitats pressupostades per al funcionament dels centres de l'any 2011 i que no s'han de pagar les ajudes al menjador ni les beques de llibres i que tampoc no es cobriran totes les substitucions del professorat de baixa i que continuar així la situació no se podrà atendre les necessitats bàsiques com ara pagar les factures de calefacció, del llum, d'aigua o el paper. L'opinió pública en general i el poble de Silla en particular han de saber que els docents estem patint una degradació constant dels nostres drets i condicions laborals, tant els referits al salari com a les dificultats que provoquen els cada vegada més limitats recursos amb què disposem per a treballar i que comporta que es degrade de forma alarmant la fonamental tasca d'educar. Famílies, alumnat i docents fem una crida a la mobilització perquè no podem consentir que es retalli allà on precisament s'hauria d'invertir i que s'hipoteca el futur dels alumnes. Ara més que mai es fa necessari que tots plegats, famílies, alumnes i docents, es posem en marxa per denunciar l'agressió que està patint l'escola pública.